amb diferents alcaldes de Catalunya. Miquel. Moltes gràcies. Bé, molt bé, bon dia, bona hora. Amb un dia tan fred com avui, no? Aquesta temporada de Castell Pacín. Us dono la benvinguda i agrair-vos l'assistència amb aquesta nova sessió, aquesta nova conferència d'aquest cicle que en diem alcaldes i universitat, que té per vocació fomentar el diàleg, fomentar la trobada, intercanviar reflexions entre persones del món local, entre societat política, en aquest cas alcaldes, i justament avui tenim el plaer de comptar amb el senyor Pere Vila, no? Que és alcalde de Llançà i també president de la Diputació de Girona. Es combina dos perfils interessants, no? D'una banda, no? L'àmbit directament local i l'àmbit supralocal, diguem, aquesta Diputació de... president de la Diputació de Girona. Em sembla que és un fet perillós això de convidar presidents de la Diputació, perquè em sembla que aquesta setmana el cònsol de Finlàndia el van cessar, no? Perquè va convidar a un dinar al president de la Diputació. Espero que no s'extingui, independentment que s'extingui o no, evidentment és un plaer convidar a persones d'aquesta rellevància per compartir reflexions tant en l'àmbit propi de la seva realitat municipal i també provincial, com especialment també per incorporar històries, referents, elements que propiciïn el debat al voltant també de la gestió pública, no? Justament aprofitant que bona part dels assistents proveniu d'aquesta assignatura, l'assignatura de gestió pública, que és una de les quals volíem reforçar també aquest vincle amb el món local, diguem, perquè creiem que és un espai que convé conèixer i convé també contestar des de vista. Bueno, no ocupo més temps. En tot cas, senyor Previa, moltes gràcies per acceptar també la invitació. Ens acompanya també la Clàudia Soler, també la vostra professora, també, per també generar aquest debat. Eduard, com vulguis. El format normalment, aquesta primera part, ens dediquem una mica a conèixer la persona que acompanya, també la seva localitat. Per tant, Pere, la primera qüestió que acostumem a sondejar és com arriba Pere Vila al món de la política. Si arriba via vinculació amb la seva localitat, amb el seu poble, o hi arriba bàsicament per la seva formació. Aquesta seria una mica la primera pregunta. Bé, molt bon dia a tots i a totes i moltes gràcies a la universitat per convidar-me, a l'amic Eduard Berraondo per presentar l'acte, al senyor Roca d'Alcaldes EU i a tots vosaltres per escoltar-nos. Jo el que sí que faré és que si hi ha algun problema per la meva visita diré que m'he presentat aquí sense que m'hagueu convidat i per tant no tindreu cap problema per si us han de... o han d'acomiadar algú, tal com està la situació. Doncs bé, entrant en detall del que se me feia com a pregunta inicial, jo intentaré avui ser una mica diferent del que estem acostumats a fer quan se'ns fa preguntes. I ho faré perquè l'auditori és diferent. Vosaltres ara esteu en una fase molt inicial del que és el tractament d'informació que us pot venir del món municipal i jo intentaré ser molt clar. I aquesta claror la vull destacar perquè jo no em tornaré a presentar a les properes eleccions, ja fa temps que ho he dit, per tant em queda un any i escaig d'alcalde i de president de la Diputació, perquè són dos càrrecs que van lligats, i això permetrà que jo ja estigui una mica de tornada o de baixada i que pugui dir algunes coses que si hagués de perillar pel meu càrrec potser no diria avui, no? Com vaig arribar jo a la política? Doncs per la meva mare. I això no és gaire normal. I la meva mare, l'any 91, era regidora al meu municipi, a Llançà, pel Partit de Convergència i Unió, o la Federació de Convergència i Unió. A mi la política no m'agradava gens, fins al punt que la meva mare em convidava a actes que ella mateixa organitzava i jo no hi volia anar-hi. I no m'agradava gens perquè jo en aquella edat, la veritat que tenia altres prioritats. Estudiava, m'agradava el futbol, m'agradava sortir la nit, aquestes coses que passa quan tens 16, 17, 18, 19. I la meva mare un dia, dinant a casa, em diu: escolta, jo no tinc previst continuar perquè ella hi va estar-hi 8 anys, i per què no ho proves? I jo, la veritat, dic, no, això no va amb mi, i més veient els horaris que feu, que sempre arribes tard a casa i que no et veig pràcticament mai, això no ho farem. I, casualitats, vaig començar a treballar l'any 94, on encara és la meva feina, que és l'Escola d'Hostaleria de Figueres, abans a Vilamalla, i allà vaig trobar
un company de feina que es diu Dan Miró, i aquest noi en aquell moment era president de la Joventut Nacionalista de Catalunya de Girona. I em va dir, escolta, per què no crees un grup de joves a Llançà? Jo vaig dir, ho provaré. En aquella època, aconseguir dos o tres persones en un poble com el meu que es dediquessin a la política era ciència-ficció. En un mes em vaig trobar 46 de persones, que recordo que els facs arribaven a la seu nacional de la JNC i ningú s'ho creia. Diu, escolta, això de Llançà no pot ser, perquè si a Barcelona ciutat tenim 50 militants, com pot ser que Llançà en tingui 46? I en aquella època el president de la JNC era en Carles Campuzano, el secretari general era l'avui conseller Josep Rull i el secretari d'organització era en Damià Calvet. I llavors allà vaig començar a engrescar-me i l'any 95 vaig anar en llistes. Vaig anar de número 6, em van fer 7, em van donar el que en l'argot polític diguem les regidories que no vol ningú, perquè quan comences et donen esports, et donen joventut, i a mi em van donar turisme, que aquesta sí que Llançà és molt important, perquè és un poble turístic, però les altres dues ja era l'última a triar i ja van dir, aquestes se les quedarà en Pere. Vaig començar amb molts dubtes, recordo les primeres reunions amb gent, clar, jo en aquella època, amb 22 anys, la veritat que em venia molt gros, però vaig quedar enganxat des de les primeres setmanes, i a més vaig quedar tan enganxat que, malgrat que porto prop de 24 anys fent política, ja us he dit que no continuaré en el món municipal, continuaré fent política. No sé on, però segur que continuaré fent política. Per cert, és interessant també que recordis una mica el moment d'ara fa aquests dos anys, aquella crisi de govern que fa que avui en dia vista en perspectiva, doncs, Convergència i Unió en aquell moment desplaça Esquerra Republicana del municipi de Llançà. És a dir, això vol dir que la política municipal és molt, molt particular, o diferent almenys de la política que entenem des del carrer. Sí, per entrar amb dades crec que objectives, l'any 2000, l'any 2015 hi ha eleccions municipals. A Llançà, des de les primeres municipals, Convergència i Unió sempre havia fet majoria absoluta. Jo, per tant, havia estat tres legislatures seguides, perquè jo vaig entrar d'alcalde el 2003, amb majoria absoluta. L'any 2015, per primera vegada a la història del nostre municipi, no fem majoria absoluta per 12 vots, però fem el 45% dels vots. És molt anormal que una formació política amb el 45% dels vots, aplicant la llei d'ON, no tingui majoria absoluta. És pràcticament impossible. Hi ha alcaldes que manen amb el 12, el 13, aquí a Barcelona la senyora Colau no crec que arribi ni al 20, per tant, amb un 45% era molt anormal. Però sabíem d'antuvi que després de 30 o més anys de majories absolutes, en el moment que no la tinguéssim, tots els partits s'ajuntarien i ens traurien com així va ser. Bé, l'experiència Llançà, que no vol dir que sigui la norma, però que s'ha vist regularment en altres municipis, és que quan hi ha 4 o 5 partits diferents, perquè, per exemple, Esquerra ja era una coalició de 3, el Partit Socialista i després hi havia una llista independent, per tant, 5 sensibilitats diferents, la convivència és molt difícil, i no es van entendre. I al cap d'un any i mig varen expulsar del govern el Partit Socialista, el Partit Socialista ens va venir a trobar, ens va oferir tornar a govern, vam fer la qüestió de confiança, que es va perdre amb els pressupostos, i per tant vam tenir que presentar abans d'un mes una moció de censura, la vàrem guanyar i vaig tornar a ser alcalde, i ara em trobo, com que ja ha sortit als mitjans, també ho puc dir aquí, ara em trobo en una situació molt anormal, també. I és que nosaltres, en el pacte de govern de 30 mesos que quedava per acabar la legislatura, vam pactar partir-nos l'alcaldia 15 mesos, començava jo, i 15 mesos el Partit Socialista. Vosaltres heu vist les darreres setmanes, per no dir mesos, que arreu del territori català s'han trencat 33 pactes en els quals hi havia el Partit Socialista per l'aplicació del 155 i derivades. Doncs a Llançà no us negaré que la pressió exercida cap a nosaltres perquè no li donem l'alcaldia és abrumadora.
En aquest sentit, nosaltres, que ens hem transformat, i ara parlo del Partit Demòcrata, en un partit més assembleari que la CUP, perquè ara ho votem tot, doncs ens situem en un escenari que el dia 20 de març el que farem és una votació de tots els associats de Llançà per decidir si li donem o no l'alcaldia al Partit Socialista. I les enquestes de peu d'urna diuen que no podrà ser per l'aplicació del 155 i perquè Esquerra Republicana, malgrat que els hi varen treure el govern, que inicialment ens el varen treure nosaltres, ja ha dit que ens donaria suport fins al final de la legislatura. Jo això també ho explico perquè aquesta situació extraordinària de que durant una legislatura passin tantes coses no és normal, però tampoc és una excepció. Mm-hmm. Això ni se va passar pel cap quan veu, diguem, fer aquest acord en el moment de la confiança, és a dir, si hagués estat a l'inrevés, els primers 15 mesos haguessin estat socialistes i després tu, què hagués passat? Perquè clar, la majoria de vots la continua tenint en agència. Sí, de fet no se me passava pel cap perquè hem de recordar que l'aplicació del 155 comença a partir del mes de novembre. Nosaltres pactem, novembre del 17, pactem el gener del 17. A nosaltres ens agrada complir els pactes i ho fèiem amb convenciment. Què hagués passat si haguessin començat ells? Aquesta és una pregunta que també vosaltres que estudieu ciències polítiques heu de saber, que quan hi ha la possibilitat de fer un pacte, la majoria de formacions polítiques volen acabar el mandat. És a dir, si et parteixes el pacte, és molt normal que acabis perquè és la visualització abans d'unes properes eleccions i això ajuda a poder implementar la teva acció de govern. Jo en aquell moment vaig tenir dubtes perquè no estava clar que havia de començar. Gent del meu partit em deia, has d'acabar tu, això sempre és l'ABC. Jo sempre vaig creure que en previsió de que no anés bé, no pel 155 que no existia en la ment de ningú, sinó perquè com que hi havia moltes desconfiances, sempre vaig creure que si jo a partir d'una moció de censura entrava a ser alcalde, ja no m'hi podrien treure. Perquè una moció de censura en una legislatura, la mateixa gent que la signa una vegada només la pot fer una vegada, la qual cosa fa que Llançà no hi pugui haver-hi cap més moció de censura, a menys que pleguin regidors, n'entrin d'altres i per tant et situa en un escenari que pots arribar-ne a fer una segona, cosa que no sol passar perquè ja veureu al llarg de la història que poca gent plega, no? Llavors, amb aquesta situació, jo vaig creure convenient començar per veure què passaria i el temps m'ha acabat donant la raó, però no vaig pensar en cap moment amb el 155. Jo vaig dir qüestió de confiança, però va ser de confiança o de censura? No, les dues coses. Nosaltres, sí, tota la crisi de l'anterior govern ve perquè el regidor d'Hisenda, que era del Partit Socialista, no es va sentir partícep, imagineu el que us dic, regidor d'Hisenda, no es va sentir partícep de l'elaboració del pressupost. I quan es presenta el pressupost, el regidor d'Hisenda diu que s'abstindrà. Clar, què va passar? Com que el nostre vot era contrari, es va perdre la votació. I quan tu perds la votació d'un pressupost, automàticament entra la figura de la qüestió de confiança. Aquesta qüestió de confiança per aprovar o no el pressupost es va convocar amb dia i forma. Arribat el dia, la crisi entre ells ja era multiplicada per dos perquè Esquerra Republicana va expulsar del govern per aquesta deslleialtat del regidor al Partit Socialista. Per tant, estaven en una minoria de quatre contra nosaltres, que érem cinc del Partit Demòcrata i dos socialistes, set. Fem aquesta qüestió de confiança, evidentment la perden 7-4, i en aquell moment, quan tu perds una qüestió de confiança, tens un mes per convocar una moció de censura, cosa que ara a Barcelona no es donarà el cas perquè els partits no s'articularan, però la qüestió de confiança l'alcaldessa Colau també la va perdre, però nosaltres sí que vàrem trobar l'encaix per poder-ho fer després d'unes negociacions complexes i vàrem poder-la presentar l'11 de gener del 2017 i la vàrem guanyar, evidentment, 7-4. O sigui que no hi ha ni representants del PP ni de Ciutadans? No. De fet, a comarques gironines, poquíssims. Ja no tenen cap alcaldia a tota Catalunya, però a casa nostra
fora de les grans ciutats, i com parlo a casa nostra, parlo de la demarcació de Girona, costa trobar representació d'aquests dos partits fora de les grans ciutats, això sí. Tot el camp renou, creu que té a veure amb la tramuntana, que puc fer d'alt? Sí, segur. Segur perquè bé, nosaltres estem tocats per la tramuntana, a més és un segell d'identitat que no ens incomoda, la veritat, però jo us convido a exposar-vos durant més de 150 dies a l'any aquest vent enfurismat de ratxes de 150 per hora i veuràs com, a part de que amb el cabell quedes despentinat, una mica l'elo sí que té, acabes, perquè és molt dur allò. Deixa'm que en tot cas aprofundim una mica més en el lloc, en Llançà, perquè aquí hem tingut a la Mollà, no sé si Mollà o Llançà podrien ser més o menys de dimensions més similars que no passa a Santa Coloma, que van tenir l'Ambé per un altre dia. Cada municipi, el nombre d'habitants, la seva extensió territorial, també defineix una mica ha de ser la manera d'entendre la política, també el fet que sigui turístic, que estigueu a pocs quilòmetres de la frontera amb França. De ben segur, fixeu-vos que Llançà és un municipi de 5.000 habitants. La setmana passada mirava el registre, 4.987. El que passa que som una població turística. Quants d'aquí heu estat a Llançà? La meitat, de l'auditori, la meitat, I si us dic que us convido a la resta, vindreu també, no? A dinar, a dinar, No em demaneu dormir, que sous molts. No, som 5.000, però a l'estiu es multiplica fins a arribar a una xifra de 50.000. Per tant, això ja és una ciutat. La segona ciutat més gran que tenim, que és Figueres, són 44.000. Per tant, nosaltres superem a Figueres durant dos mesos a l'any. Tenim unitats d'urbana, per a unitats d'urbana s'entén el que en diríem una casa o un pis. Tenim 12.000, Figueres en té 14.000, tant ja veieu la dimensió de lo que és amb extensió al nostre municipi, però ara aquests mesos és l'oeste, és a dir, estem sols els del poble, els barris més turístics que, com és el del Port, i dic l'oeste perquè fem broma amb això, veus com roda de tant en tant pel carrer les restes, i és així, i les urbanitzacions ja no hi ha ningú. És a dir, les urbanitzacions, que en tenim moltes i grosses, estan absolutament deshabitades. La problemàtica d'un municipi petit com el nostre té un avantatge, i és que, com que la majoria de gent paga l'IBI, l'impost de béns immobles, i no hi està durant tot l'any, nosaltres tenim un pressupost tan alt com pot tenir una capital de comarca com és Ripoll. És a dir, nosaltres estem al llindar dels 10 milions d'euros, amb una població de 5.000 això no és normal, perquè amb una població de 5.000 normalment són 2 milions, 3 milions, però tenim la sort de tenir aquest increment de l'IBI, gràcies doncs, a que la gent té la seva propietat, perquè moltes de la gent que ve Llançà té segona residència, que paga religiosament un 98% de pagament en voluntària. Això és un rècord mundial i en època de crisi 95. Ara 98, en època de crisi 95. Per tant, tenim uns ciutadans molt compromesos. I que no generen més escombraries. Aquesta és la trama. Aquesta és la... Hi haurà més policia local que habitants a la plaça Major, no? Aquesta és la, jo dic la trampa, ho dic amb to irònic, però és cert, perquè no et generen cap despesa addicional aquest afegit de població, que durant dos mesos ja som capaços de conviure-hi tots, que després sí que hi ha problemes. Jo sempre, cada dia veig el que és la fulla de servei de la nostra policia local, i aquests mesos alguna cosa extraordinària passa, però us podeu imaginar que tot una multa amb una persona amb el vehicle mal aparcat, un gos que ha fet una defecació, un llum que no funciona, això diguem-ne que és la fulla de serveis diària durant 10 mesos. A l'estiu no, a l'estiu passen coses importants com en qualsevol lloc que té una població de 50.000, però la veritat que ens va molt bé tenir aquests recursos per poder fer política. Taxa d'atur de Llançà, és a dir, altres alcaldes han explicat que, per exemple, el 30 o 40% dels seus habitants depenien de diferents companyies, empreses, de la indústria perifèrica. En el cas de Llançà, per tant, sent una
localitat tan residencial, què són? Treballen, la gent treballa a Figueres, treballa a Girona? O... Sí, la taxa d'atur, diguem-ne que no és la més favorable. Estem a la mitja de la nostra comarca, de l'Alt Empordà, tot i que hi ha puntes importants d'atur en una població com Roses o Figueres o la Jonquera, que es veu més marcat. No? A casa nostra no és pas escandalosament alta, però sí que és veritat que la nostra gent o la gent que té una certa formació no té altra que anar fora, perquè el nostre mercat laboral està molt limitat al sector serveis, absolutament. I si no treballes en un departament de la Generalitat, digue-li l'escola, digue-li l'institut, digue-li el CAP, digue-li el parc de bombers o l'Institut Social de la Marina, la resta queda prou reduït com perquè o tens un negoci i treballes per tu mateix o poca cosa més. I a partir d'aquí nosaltres... poblacions com nosaltres i el nostre entorn tenim molt assumit de treballar a Figueres, que és la nostra capital, que ja de per si té un desenvolupament important, a Roses, a la Jonquera o fins i tot a Girona. Jo em desplaço cada dia a Girona i, com jo, molta altra gent. I després tenim un sector de gent que treballa a França, perquè estem a 18 quilòmetres de la frontera i hi ha molta gent que té tendència anar a treballar a França, que després, a més, ho veu repercutit a la seva jubilació perquè cobra la jubilació de dos llocs. Que això sempre està molt bé, perquè si tu treballes, encara que sigui un sol mes a França, un sol mes, al cap de la teva vida de jubilat tindràs una petita paga. Si tens la sort de treballar-hi 40 anys, en comparació a les nostres, ja ni t'explico perquè la retret, que és la... l'atur de... ai, perdó, la paga una vegada jubilat d'allà és molt, molt alta. Fixeu-vos també que a casa nostra tenim una població flotant de 800 persones franceses que s'han jubilat a Llançà, que segueixen empadronades per continuar cobrant la retret, però que viuen a Llançà tot l'any per qüestions de les cases més barates, els aliments més barats, els serveis més barats... Quan la mitja d'una jubilació francesa pot arribar als 3.000 euros, doncs a casa nostra viuen de cine. És així? És així? Doncs arriba un moment en què Miquel o Glòria et plantejaran, diguem-ne, algunes preguntes més vinculades al dia a dia de la gestió. Miquel, primer. Sí, molt bé, moltes gràcies. Bueno, tant doctor, doctor-li, espero les preguntes més vinculades a gestió pública, ho deixaria amb la Glòria, però... jo volia demanar-te, també com a president de la Diputació de Girona, si podies fer un breu esment, diguem, el que significa la Diputació com a institució, el seu paper també del recolzament als ajuntaments, en quins àmbits està treballant i què implica això, diguem, també per fer viable el món local català tal com està configurat actualment. Molt bé. Parteixo de la base que les Diputacions, de ben segur, és dels organismes més incompresos i que si haguéssim de fer una llista d'organismes que sobren, diríem el Senat, diríem les Diputacions i diríem els Consells Comarcals. Jo ja parteixo d'aquesta base, per tant, com que ja sé el que em trobaré, tampoc vull fer-ne bandera. Les Diputacions són més que centenàries, és una estructura nacional espanyola i en el seu moment varen tenir un paper molt protagonista fins al punt de que els presidents de Diputació eren aleshores el que després va acabar siguent el governador civil o el delegat o el subdelegat del govern a les diferents demarcacions. Per tant, un president de Diputació el 1960 tenia un poder increïble. Ara no el tenim. Amb competències, el nostre poder és limitadíssim, però sí que tenim recursos econòmics. Això és una realitat, perquè la nostra feina bàsica és ajudar altres institucions, altres organismes, entitats, clubs, associacions, però el nostre client principal, si es pot dir així, són els ajuntaments. Penseu que la Diputació de Girona té 136 milions d'euros de pressupost anual, dels quals el 95% és una transferència directa de l'Estat espanyol. I com ens arriba o des d'on arriben aquests diners? Doncs de coses tan complicades d'explicar com els impostos de begudes, el tabac, la loteria, un tram de l'IRPF... Per tant, nosaltres rebem aquests diners que la majoria són del joc
i espectacles. Però és una realitat, perquè els diners arriben i nosaltres sempre hem considerat que aquests diners han de tenir un retorn a l'administració que més pateix, que és la més petita, que és la del món municipal. A casa nostra el 95% dels municipis són molt petits i per tant necessiten de la nostra ajuda. Aquest és el paper inicial de les diputacions. Amb el pas dels anys ens hem professionalitzat en altres àmbits i fem moltes més coses que tenen a veure amb el dia a dia de la gent, en àmbit cultural, en àmbit esportiu, en àmbit educatiu, en àmbit de recaptació de tributs, etcètera, etcètera, que tampoc crec que us vulgui cansar amb tot el llistat. Però, bàsicament i originàriament, naixem amb un poder increïble en època de dictadura, passem per una retransformació a partir de la democràcia que ens limita, i ara estem en un moment d'expansió a partir dels recursos propis i que això sí, que ho tenim, una independència absoluta per fer una mica el que creiem en cada moment i en cada programa electoral que es presenta. Bé, entrant a temes una mica més de detall, per una banda et voldria preguntar com es porta a ser alcalde en un municipi petit i per tant, sobretot, quina és la teva relació amb els ciutadans i amb la gent que treballa al propi ajuntament, no? Sembla interessant poder veure quines mancances i quines fortaleses té això. I després, canviant de tema, parlar també de la digitalització. Com es porta la digitalització en un ajuntament com el de Llançà i si ja heu passat el segle XXI en aquest sentit o encara us trobeu molts problemes per intentar doncs, que els processos, l'atenció als ciutadans doncs, tinguin aquest punt més doncs, de la part ja digital. Molt bé, moltes gràcies per les dues preguntes perquè són molt diferents en si, però al final acaben tenint molta relació. La primera, per fer qualsevol cosa a la vida heu de tenir il·lusió. I ara penseu, ara què ens explica, no? La il·lusió per afrontar qualsevol repte laboral és bàsic per tenir èxit i per aguantar la complexitat del mercat laboral. Això serveix molt, la il·lusió. I això us ho dic perquè jo ara estic en aquella fase que he perdut una certa il·lusió pel món municipal. I l'he perdut perquè després de prop de 24 anys les coses es refreden. Em preguntaves quina és la relació amb el ciutadà i per què la importància d'un alcalde o alcaldessa d'una població petita. Tenim el contacte diari amb la gent i això o tens il·lusió o no ho aguantes. Perquè la gent tendeix a constantment interpel·lar-te per als seus propis problemes i és molt normal. I aquí has de tenir una capacitat d'entendre o de posar-te en el lloc de la persona que es queixa, perquè finalment jo sempre dic que quan una persona entra en un ajuntament o en una entitat bancària és perquè té problemes, la majoria de les vegades. I hem de saber posar-nos al lloc de la persona que els té. Aquesta empatia positiva jo la trasllado molt a la capacitat que tenim de generar-nos nosaltres mateixos aquesta il·lusió de mantenir aquest servei públic. Aquest servei públic té coses fantàstiques. Poder transformar el teu poble, poder assistir a actes importants, poder fer un bon discurs, poder fins i tot estar al costat de la gent que més pateix, poder estar al front d'una crisi important en el municipi, alguna de les crisis que pot haver-hi fins i tot frapants, doncs et corteix com a persona, però també et fa persona. Però aquesta és la part més racional. Després n'hi ha una altra, que és conviure amb el dia a dia de la crítica constant i dura i a vegades perversa. Aquest és l'equilibri que s'ha de buscar, que jo el relaciono amb aquesta il·lusió que un personalment ja veu com a final d'etapa, però que en el seu moment em va fer un goig terrible. Jo sempre he dit i he tingut la sort d'estar a diversos càrrecs de l'administració que ser alcalde és el que més m'ha omplert. Però això no deixa que també reconec que és dels més complicats a l'hora de la pròpia pressió.
I després vosaltres, si algun de vosaltres acaba sent regidor o alcalde o president de la Diputació o president del país, heu de tenir molt present que vosaltres esteu en l'era digital. Això vol dir que esteu exposats les 24 hores del dia i que els vostres comentaris passen per molts de sedassos i que tothom sap al segon què penseu, en qui esteu i com ho feu. Jo que ja porto molts anys, això no passava. I ara entronco amb la segona pregunta que em feies. Perquè jo quan vaig entrar a l'Ajuntament l'any 95, encara que sembli prehistòric, encara es prenien acords en paper... No havíeu nascut. En paper i boli. Es prenien els acords en paper i boli. Després va haver-hi una implantació dels ordinadors que jo feia molt de riure, perquè molta gent hi estava anys a saber el programa més bàsic que hi havia en aquells anys. I estaven anys, i feies cursos i cursets i no se'n sortien. Ara ja és molt diferent tot això. Ara ja la mainada ja neix amb una preparació absoluta i jo ho veig amb els meus fills, no? Llavors, amb aquesta situació, els ajuntaments ens vam tenir que modernitzar. Aquí, per poder modernitzar una administració, el que primer s'ha de tenir són recursos econòmics. És així de senzill. Perquè la preparació ja vindrà. Recursos econòmics perquè estem parlant d'administracions que necessiten instal·lacions, programes, ordinadors, connexions, línies d'alta velocitat... Tot això que vosaltres ja ho veieu com una cosa, diguem-ne, consolidada en qualsevol sector, avui en dia és inimaginable la creació d'una empresa sense aquests preceptes, als anys 90 i als principis del nou segle, tot això o tenies inversió econòmica o no podies fer-ho. I a partir d'aquí ens vam anar modernitzant, però sincerament estem molt per sota del nivell que hauríem d'estar, bàsicament perquè hi ha un punt de comoditat i jo crec molt, i això és una queixa que faig molt en els alcaldes i alcaldesses que em visiten, que la gent encara té la percepció de demanar subvencions per fer obra pública. Vol dir per fer carrers, per fer avingudes, per fer pavellons. El xip de la modernitat i de l'instal·lació de la nova era digital en el món de l'administració a dia d'avui no és una prioritat pels governants i això és un greu error. Fins i tot a la Diputació ens estàvem plantejant que el fons de cooperació, que és aquelles subvencions que donem directament als municipis, hi hagués una part que fos obligatori la instal·lació del món digital, si no, no cobraves la subvenció. Això, aviam si me n'ensurto amb aquest any i mig que queda, perquè aquí negociar amb el món municipal no és senzill, tothom té opinió, però jo crec que seria la manera de conscienciar en els alcaldes i alcaldesses de que ha de ser una prioritat. Bé, només... Sí? Se'm sent? No. Ara? Sí? Tampoc. Ara? Sí. Sí. Problemes tècnics, eh? Parlant justament d'era digital, la setmana del Mobile World Congress, no? A més a més, hi ha problemes amb el micro. En tot cas, sortim. No, jo vull constatar justament això que esmentàveu ara d'una de les línies de la Diputació, de fomentar aquesta activitat, per complementar aquesta presentació que has fet del món local, del castellansà, parlant d'una altra vegada de Diputació, i aquí m'agradaria demanar-te sobre bàsicament dues coses. Una és aquestes prioritats que deies que es podien fer, Diputació, aquest marge de recursos. Quines són les que esteu impulsant o les que voldríeu prioritzar a banda d'aquesta transformació digital de les administracions? I després això, la segona part de la pregunta és com això es tradueix amb les relacions tant amb ens locals, ajuntaments, com també amb un altre tipus d'ens que tenim en consells comarcals, que també estan per aquí, no? I que en principi es van crear amb una altra lògica, diguem, no? I després han anat comanat, diguem, però en tot cas, veure com es veuen, no? Des de l'àmbit de Diputació, tant les prioritats com també les relacions amb ajuntaments, o sigui, hi ha rivalitats entre ajuntaments que potser volen accedir a recursos i després també el rol d'aquests consells comarcals. Sí, de fet, és un debat etern. És a dir, hi ha masses administracions? La resposta meva és que és sí. I jo soc president d'una. I potser m'exposaria que diguessin que les diputacions han de desaparèixer i s'han de transformar en vegueries. Que aquest debat, jo l'he explicat moltes vegades, que hi estic totalment d'acord, sempre i quan tinguin les vegueries els mateixos recursos econòmics, perquè si no, estan tocades de mort.
però amb el sistema actual els consells comarcals pateixen molt, tenen pocs recursos, la majoria finalistes, recordeu que t'arriba una subvenció amb una finalitat concreta i han de repinjolar-se, si es pot dir així, o fiar-se de que les diputacions els hi acabem donant recursos econòmics, com així fem, en diferents àmbits i també en diferents polítiques. La relació amb els ajuntaments a partir de les coses noves que volem crear, perquè ja us he dit abans que nosaltres el fàcil seria agafes els 98 milions, descomptes els sous dels treballadors, l'immobilitzat i els lloguers que tenim a pagar, la resta, escolta, va, repartim, fas un tant per cent per habitant, fas un tant per cent per quilòmetre quadrat de superfície i s'ha acabat la feina. Això no pot ser. Hi ha d'haver-hi a darrere tota una feina didàctica i de preparació dels tècnics, i nosaltres ja us he dit abans que fem moltes coses diferents. Ara estem molt avasats en el tema de lo que fa referència a les ajudes digitals en els ajuntaments, però també en temes d'habitatge, que no teníem cap competència, en temes de benestar social, en temes de recaptació. Tenim una de les oficines més potents de recaptació del territori català, que és la xarxa Xaloc, gestió de tributs. Penseu que quan es parlava de la implementació d'estructures d'estat i una de les coses més recurrents que es va explicar per activa i per passiva de que la Generalitat administraria els tributs del país seria a partir de les pròpies diputacions i dels seus organismes de recaptació. Per tant, nosaltres això ho tenim molt treballat, és un gran ens que ens ajuda doncs, a que tots els ajuntaments aboquin amb nosaltres quan tenen dificultats de recaptació la pràctica totalitat de la recaptació dels seus propis impostos. És a dir, un ajuntament petit de 150 habitants li és difícil tenir una persona que recapti els impostos, perquè fa 30 anys enrere la gent venia a casa, a l'ajuntament amb el diner en mà i et pagava l'IBI, et pagava l'impost de matriculació, el que fos. Ara tot es fa d'una altra manera i per tant nosaltres fem aquest suport logístic. Per tant, conclusió de la pregunta. Nosaltres fem moltes polítiques diferents que agafen diferents camps i seria molt llarg d'explicar perquè en fem més d'una cinquantena, però que són bàsicament coses que ens demanen els propis municipis. I és aquí on nosaltres ens emmirallem amb les necessitats i duem a la pràctica el que ens demanen. Això em porta a preguntar-te. De fet, ja has contestat gran part de la pregunta que et faré, és a dir, si era o no era i en quin grau era finalista el pressupost que arriba a la Diputació de Girona, com el de Barcelona o el Madrid. Però, per exemple, el tema mediambiental. L'altre dia es parlava de parcs naturals, de medi ambient, quan hi ha incendis en els boscos, o l'incendi de Capdegreus, per exemple, que tots ens recordem. En aquest àmbit també hi ha competència de la Diputació de Girona. Bé, nosaltres participem activament en algun parc natural, però la majoria de les nostres aportacions són econòmiques, perquè la Generalitat, tots ho sabeu, no descobreixo res extraordinari, està passant per una situació econòmica molt complicada des de fa molts anys i nosaltres se'ns ha demanat un punt d'ajuda per poder tenir recursos als propis parcs i fer polítiques de protecció. Nosaltres, és que és curiós el nostre cas. Home, jo veig que ens esteu gravant i si això després... Potser demà m'ho trauran tot, no? Però jo el que m'agrada destacar és la Generalitat de Catalunya té recursos propis, és el pressupost de la Generalitat, 22.000 milions d'euros. Està tutelat per l'Estat espanyol amb l'aplicació del 155, però també abans del 155, amb el famós FLA. En canvi, nosaltres, que el 95% del pressupost, recordeu, 136 milions, 95% són molts milions, ens arriba de l'Estat espanyol i ningú ens marca en què ens els hem de gastar. Evidentment, hi ha un control d'intervenció i no ens els podríem gastar en coses que no fossin la lògica de competències de la casa. Però no ens posen en qüestió com ho fem i amb qui ho fem. I és una sensació agradolça, perquè a nosaltres ens va molt bé, però en el govern del meu país no li deixen. Surrealista.
perquè el 95% del meu pressupost surt d'allà, en canvi el de la Generalitat no tot surt d'allà. És una situació anòmala, sí, sí. Per cert, aquesta proximitat que abans hem parlat amb la frontera, hi ha alguna cosa en el dia a dia que ens puguis explicar? No sé, conec gent de Portbou que m'explica anècdotes d'aquest pas, no?, que dones i ja estàs a França, la carta de Nassar, també esteu molt a prop, eh? A part dels veïns que han vingut a jubilar-se o a retirar-se aquí a... Bé, el primer és que naixem sabent francès. I és una realitat. És a dir, nosaltres, a la nostra zona, per exemple, el turisme, el més del 90% és de parla francesa, perquè o és de Bèlgica o és de França. Tenim un dèficit amb l'anglès a casa, a la nostra zona. Ja quan vas més avall de la Costa Brava ja és més corrent trobar-te cartes en anglès i que la gent et parli en anglès, però en la Costa Brava Nord no sol passar fora d'algun lloc concret d'Empúria Brava i poca cosa més. Per tant, la nostra proximitat fa que tothom entengui l'anglès, ai, perdó, el francès, i tothom parla el francès. Dit això, a casa nostra nosaltres hem pogut modernitzar-nos gràcies al públic francès, i aquesta és una afirmació contundent, i no gratuïta. Quan nosaltres ho hem passat molt malament en èpoques turístiques de baixada pronunciada, perquè hi havia altres destins molt competitius, el públic francès ha estat molt fidel. I el públic francès l'hem arribat a criticar fins i tot perquè fa molts anys demanava un plat per menjar. I deia, mama, aquí com vas a menjar? Has de menjar primer, segon postre, aperitiu, el millor vi i la copa. Estàvem acostumats a això. I quan venia algú francès que demanava un sol plat, ho trobaves estrany. I ara això s'ha anat extenent, però ells sempre hi han estat. I a la nostra zona en concret no hi ha cap de setmana que els restaurants estiguin plens de gent francesa, bàsicament per un concepte econòmic d'ells mateixos, perquè casa seva és molt més car i llavors agafen el cotxe, no hi ha fronteres, menys quan vigilen el president Puigdemont, però no hi ha fronteres, entres ràpid, menges bé, compres productes de primera necessitat a un preu més competitiu, que a vegades el propi producte ve de França, imagineu-se lo complicat que és això, i això ha servit perquè nosaltres tinguem aquest públic fidel que ens ha ajudat a modernitzar. Però durant molts anys, quan per exemple les fronteres estaven tancades, funcionava el que nosaltres en dèiem l'extraperlo, i fins i tot els vagons de mercaderies que entraven a dintre de França per la via convencional de Portbou, tothom sap que molts d'aquells productes es quedaven en origen, es quedaven a Portbou, igual que passava a la Jonquera, perquè, per exemple, els trens, a l'ample que tenim aquí és ample hispànic i a Portbou és ample europeu, per tant, Europa més petit l'eix de vies i aquí a Espanya més gran, els trens canvien les rodes. Això ho hauríeu d'anar a visitar un dia perquè és extraordinari de veure-ho, perquè entren amb una mena d'hangar i durant molts minuts, perquè això dura, heu d'entendre que aquests trens tenen potser fins i tot 800 metres de llargada, canvien els eixos, posen els eixos europeus i el tren torna a circular. Les llegendes, que són verídiques, durant molts anys, aquestes 3-4 hores que es tardava a canviar el tren, els trens, diguem-ne, que anaven més lleugers cap a França, i això també va enriquir la població de Portbou i colindants, perquè era normal que molta gent acabés treballant. Penseu que l'estació de Portbou, igual que les famoses aduanes que es deien així de la Jonquera, hi treballava moltíssima gent, però moltíssima. No hi havia família que no tingués algú directe o indirecte que hi fos i que al final tots acabaven tinguent el seu regal corresponent, no? I això també és una anècdota verídica, però que també dona una mica la visualització de que quan s'obre l'espai i es deslliura de fronteres, a part de la situació d'atur, els pobles van entrar, sobretot Portbou, en una situació molt complicada. Portbou era una població que en el seu moment més luxós eren 5.000 habitants i ara són 1.300. Alguna cosa dit que de la vida se li ha despertat? No, alguna pregunta?
Bé, després d'aquest espai per quasi la literatura, m'imaginava Walter Benjamin per allà a les vostres terres, però tornant al món, al realpolitik, diguem-ho així, no, ja fa estona que em corria pel cap un comentari que hem fet abans d'entrar, que era sobre aquesta suspensió de la separació d'un dels municipis que forma part de la província de Girona, en aquest cas Magrinyà, de Sant Julià de Ramis, i com el 155, doncs, una d'aquestes decisions una mica aleatòries que ha pres és suspendre aquesta divisió, no? I la meva pregunta va per aquí, és el segle XXI en el món globalitzat que vivim, en un món local que sabem que està, doncs, que hi ha un problema d'infra, no? Municipalització, per tant que hi ha molts municipis que són molt petits i això després provoca que a més s'han de mancomunar molts serveis. Quin sentit té seguir creant municipis que a part són tan i tan petits, no? Com ho podem entendre? Perquè com a gestors públics, i si ens posem el barret que ens hem de posar en aquesta assignatura, que és precisament el de gestors, això provoca una sèrie de dificultats que al contrari, el que sembla que com a gestors el que tindria sentit fer és ajuntar municipis, no? Separar més municipis, no? Per tant, aquí sembla que hi hagi una lògica que vagi totalment una contra l'altra, que una és que la part tècnica diria que s'han d'ajuntar les coses per ser més eficients, no? I per tant entrar en aquesta lògica més de mancomunar i mancomunar al màxim nivell seria precisament ajuntar directament els municipis, i en canvi encara segueixen apareixent iniciatives de separació de municipis, no? Deixa'm fer de tocar el diable a veure què... No, és una pregunta que té una fàcil resposta des del meu punt de vista, eh? I jo abans explicava el tema de Medinyà, i crec que vosaltres com a estudiants l'heu de conèixer per la complexitat de la negociació inicial i per la tristesa del seu resultat final. O sigui, Medinyà és un municipi que en època de la dictadura s'ajunta amb Sant Julià de Ramis, per tant ja era un municipi independent, al costat de la capital de Girona. Sant Julià de Ramis, molt famós per les càrregues policials de l'1 d'octubre, perquè és on el president, que viu a Sant Julià, anava a votar. A l'any 2014, es presenta una proposició de llei en el Parlament de Catalunya de la segregació del municipi de Medinyà de Sant Julià de Ramis. En aquell moment, aquesta proposició de llei se m'encarrega que la porti jo en el Parlament, i vàrem iniciar contactes amb tots els grups polítics i vàrem aconseguir la votació de tots. Estem parlant d'una proposició de llei per separar dos nuclis urbans amb el vistiplau fins i tot del Partit Popular i de Ciutadans. Tots van votar a favor. Clar, jo els 3 anys que vaig estar al Parlament no recordo cap proposició de llei ni cap llei que es votés amb l'unanimitat dels grups. Per tant, va ser un dia històric. Però, per lo que marca la llei estatal, has de complir dos preceptes. Un, que estiguis a uns certs metres de distància un nucli de l'altre, i que el nucli que es vol separar tingui una població mínima de 2.000 habitants. No es donaven cap d'aquests dos preceptes, però tots els grups vam estar, per raons històriques, d'acord en fer-ho. Es va iniciar els tràmits, fins i tot la consellera Meritxell Borràs de Governació va venir a beneir el que és la posada en funcionament del nou Ajuntament de Medinyà, la Diputació varen pagar el mobiliari del nou Ajuntament de Medinyà, els dos representants, la representant de Medinyà i l'alcalde de Sant Julià, es varen partir el pressupost i varen començar a partir del 2015 a treballar separadament. Per tant, la feina estava feta. I ara, en poques setmanes, hem tingut la mala notícia de que no s'ha reconegut per part del Tribunal Constitucional, la qual cosa fa que tornen a estar junts. Clar, això és una més a sumar dintre de totes les decisions que es prenen al Parlament de Catalunya, amb l'aval fins i tot dels dos partits que en origen ja suposaven
pràcticament la totalitat de les lleis que s'aprovaven al Parlament, però amb aquesta hi estàvem tots d'acord. Clar, jo tot això ho explico perquè la pregunta que em feies és molt encertada, perquè aquest és un debat etern que no el resoldrem a curt termini, perquè aquí s'hi barregen les idiosincràcies i l'estima de pertinença en el teu municipi. Recordeu que fa molts anys, i si no ho recordeu, jo crec que no estaria de menys revisar-ho per un coneixement de com podria articular-se els municipis a Catalunya, va haver-hi un informe que se'n deia Informe Roca, del pare de la Constitució, en Miquel Roca, que aquest Informe Roca parlava de com s'ha de distribuir els municipis i els petits se'ls penalitzava. Fins al punt de que, per exemple, a casa meva, jo, amb tot l'orgull del món, perquè Llançà es mantenia ferm, però jo me quedava a municipis i, per tant, a mi anava relativament bé, això. Però, esclar, el municipi veí, que perdia la identitat perquè deixava de dir-se com es deia, les seves arrels històriques i, sobretot, el sentiment aquest que us deia de pertinença, perquè tots ens sentim de casa nostra, fa que sigui impossible a dia d'avui, però ja us dic jo que impossible, que es pugui dur a terme. Bàsicament, perquè el municipi ja ha d'estar-hi d'acord. Clar, també és veritat que tenim exemples de com funciona a vegades l'administració estatal i a vegades és un mando y ordeno, però en aquests casos concrets no crec que s'atrevissin. Però aquest debat serà molt llarg, molt farragós, tothom té posicions contradictòries. Jo crec que se'ns acabarà, o almenys a mi, la vida i no hi haurà res d'això, continuarà com fins ara, igual que continuarà havent-hi el Senat. Si algú creu que el Senat algun dia desapareixerà d'Espanya, d'Espanya, traieu-vos-ho del cap, perquè d'això se'n parla sempre i no hi ha manera. Però és com el zoo de Barcelona. Com el zoo de Barcelona, exacte. Però sí que és veritat que si ho mirem amb una perspectiva racional, els municipis petits ho tenen molt complicat per la seva subsistència i potser s'hauria d'articular d'alguna altra manera, més mecànica, que no fos tan dràstica, però que tinguessin una certa autonomia de gestió, però que finalment fos una cosa més normalitzada i que podria ser mancomunant els serveis centrals d'un ajuntament gran i tenir una mena de subseus en els ajuntaments més petits que fos més aviat d'atenció al ciutadà. Podria ser una solució. Torno una mica al principi, perquè quan has dit, avui reconeixeré davant vosaltres que com que se m'ha acabat una mica la il·lusió, fa dos dies estaves en el Parlament de Catalunya, també s'ha acabat la il·lusió de la política més, diguem-ne, de país, o és bàsicament que l'empresa privada ha fet una oferta en base a la teva professió d'estudi? No. Jo ja us he explicat que jo continuaré fent política. No sé en quin àmbit ni on. Quan tu decideixes fer el pas a la política, mai saps quina trajectòria tindràs. Avui en dia tenim casos de gent que dura 2 anys en política, o menys. Per tant, trobar algú que hagi pogut tenir la sort d'estar-hi 24 anys no és normal. El meu problema és que jo vaig començar molt jove, perquè quan comences amb 22, clar, jo ara deixar la política en 46, quan molts comencen en 46, però jo me reconec que en la política municipal ja toca la seva fi. La política municipal és una part de la política, n'hi ha altres. Sí. A més, ja ho sé que ho heu sentit a vegades dir-ho, però tothom hauria de passar per un ajuntament. O pogués ser regidor, encara que sigui l'oposició. Tothom hi hauria de passar perquè tothom qui passa i té l'experiència veu les coses diferents des del minut zero. Encara que tu vulguis crear molt i modernitzar el teu municipi, saps que l'administració és un elefant que pesa molt, que va molt lent, que no hi ha recursos i que costa molt desenvolupar el que tu tens en el cap per fer-ho. I això ho has de tastar per donar-te en compte que aquest esperit crític que és necessari a vegades s'ha de relativitzar per una qüestió de concepte, però també per una qüestió
bàsica d'entendre que l'administració no tot el que un vol es pot aconseguir. I tornant a l'origen, jo ja he dit que continuaré fent política perquè m'estimo aquesta professió, la respecto, però en algun altre àmbit si es dona el cas. I si no, tornaré la meva feina a la direcció de l'escola. La meva escola és una escola d'hostaleria i la veritat que ara que estem, els que ens dediquem a l'hostaleria i al turisme, en un moment de progressió constant i de modernització, també tinc ganes de tornar-hi per posar-me una mica al dia, perquè com en totes les facetes educatives, si fa anys que et dediques a una altra cosa, perds una mica el que és el dia a dia. Sí, quan has parlat ara d'aquest repte, diguem, no? Que al capdavant de l'administració tens aquell elefant que s'ha de moure, diguem, jo volia parlar de l'elefant, diguem. Especialment perquè la major part d'assistents aquí són alumnes de ciències polítiques i de l'administració, estan fent assessors de gestió pública i de ben segur que una de les seves sortides professionals pot ser formar part d'aquest elefant, diguem, no? Formar part, diguem, d'aquesta estructura del sector públic o potser treballar per l'elefant, o bueno, treballar al voltant de l'elefant, diguem, hi ha moltes maneres de vincular-se amb aquesta esferell, no? No ho dic perquè, d'alguna manera, sent alcalde de Llançà, tens un equip de persones, em dic, que passen no sé quants són, jo passaré, volia preguntar una pregunta de quanta gent treballa a l'Ajuntament de Llançà i també a la Diputació, també hi ha un conjunt de persones, també, si pots afegir aquests parells de números. I justament en relació d'això, volia demanar-te la teva opinió, el teu parer, la teva experiència, diguem, en aquests anys, de com és aquesta relació, no?, amb l'aparell tècnic, tant a nivell local com també a nivell de superlocal, diguem, la Diputació, aquesta relació, no?, i aquest potencial, perquè segurament totes les polítiques públiques que vulgueu endegar, tant a l'Ajuntament com a la Diputació, passen sens dubte per comptar amb aquest equip. Llavors, vull també saber què en penses d'això. Doncs bé, com que ha començat donant-vos a vosaltres una visió de que podeu acabar treballant per l'elefant, d'una manera ja directa, o ser l'elefant, jo el que sí que us puc dir és que és una feina apassionant. Aquesta, segurament totes, no?, tenen el seu punt de passió, però aquesta és molt apassionant per la seva constant evolució i modernització. A més, és una feina que no us permetrà entrar en estat d'avorriment mai. Quan tu estàs atenent el públic, i un públic que ja us he dit que la majoria de vegades ve crispat, tu has d'estar sempre amb la ment molt desperta i amb uns coneixements importants del que és el funcionament de l'administració, perquè la gent està molt preparada. No menys tinguem a ningú, perquè avui en dia tothom està prou preparat, perquè quan la gent paga impostos, us ben asseguro que coneix al detall la llei, però al detall. Quanta gent treballem a un ajuntament de la mida del nostre? Nosaltres som un centenar de persones, que a l'estiu podem arribar a 140, perquè s'hi afegeixen els casals, s'hi afegeixen administratius en l'àrea de turisme i s'hi afegeix complements a el que és la pròpia policia. A la Diputació podem arribar amb els diferents organismes a les 700 persones, però la veritat que ens falta personal arreu. Si volem estar canviant el que és el dia a dia tant d'un poble com d'una demarcació, necessitem molta més gent. La llei ARSAL, de racionalització de l'administració, que s'està aplicant des de fa més de 5 anys, no permet l'increment de contractacions i això penalitza molt. Hi ha una solució en l'àmbit policial. Aquí sí que si per urgència has de poder convocar alguna plaça ho pots fer. Però en l'àmbit administratiu o de gestió de tags, etcètera, etcètera, no et deixen només que cobrir les baixes llargues. Això ha estat un llastre per l'administració, perquè no hem crescut i per tant no hem pogut oferir oferta pública, que sempre va molt bé. Ara, a poc a poc, anem sortint d'aquest pou i es van fent unes certes convocatòries, però són mínimes. La veritat que és bàsic que hi hagi molta entesa entre els tècnics, els administratius i els polítics, perquè depenem d'ells. El polític pot tenir moltes idees, però el desenvolupament final és gràcies als tècnics i als administratius
I després, una realitat absoluta. A dia d'avui, qui té més poder en un ajuntament és el secretari, l'interventor, no pas l'alcalde. Aquí jo crec que ho heu de tenir molt clar, perquè no hi ha res que puguis fer si hi ha un informe desfavorable d'algun d'aquests dos cossos nacionals. Per tant, qui té l'última paraula són ells. I com que hi ha una certa por per tot el que està passant, perquè aquest control cap a l'administració m'atreviria a dir que és excessiu, s'hi miren molt, apliquen la llei al detall, i això fa que moltes de les decisions polítiques quedin en un calaix per inoperativitat absoluta. Deixa'm que, no sé si... si em pots contestar o no a aquest tema. Una persona que va passar per les joventuts, no sé més de Catalunya, que en els últims anys ha vist com la formació, diguem-ne, ha anat evolucionant de nou diferents vegades, etcètera, etcètera. El cansament també ve provocat per aquest últim trajecte, és a dir, gent que porta tant de temps en el nacionalisme, no sé si això ha influït o no, o si el fet d'anar tantes vegades amb la vara allà al Parlament, per Sant Jaume, vulguis o no, també ha esgotat una mica. Jo suposo que és una pregunta àmplia, àmplia, perquè, bé, és una obvietat. Jo sóc militant del Partit Demòcrata, abans de Convergència Democràtica. Va haver una època que ens vam dir Democràcia i Llibertat, ens vam presentar per Junts pel Sí, ara per Junts per Catalunya. En fi, jo ja entenc... Jo ja entenc que molta gent estigui sorpresa, desubicada i fins a cert punt perplexa d'aquests canvis estratègics, però no és menys cert que la situació que ens ha tocat viure els darrers 5 anys han generat aquests canvis que han afectat a tots els partits. Si els mirem del primer al darrer, l'únic partit que ha tingut una pujada exponencial i que ha passat del no res al molt és Ciutadans. La resta o hem anat a menys, o ens hem partit en 3 o 4 parts, com li ha passat al Partit Socialista, o la nostra federació, Convergència i Unió, que també s'ha partit en diverses parts, els comuns, en fi, tots d'una manera prou evident a partir del que ha acabat passant. La pregunta que em feies, Eduard, referent a aquest estancament, aquest cansament, home, jo que sóc independentista convençut des que era petit, tinc molt clar que ens ho hem guanyat a pols. És a dir, l'autocrítica que faig, la faig realment, perquè no hem entès a vegades el missatge de la ciutadania i hem caminat, no al costat o a davant, hem caminat a darrere amb els peus molt pesats. És a dir, els partits polítics, en origen, mai els hi ha agradat que els hi diguin el que han de fer i els hi marquin la ruta. Perquè els partits polítics sempre, a vegades, hem entès que la ruta la marquem nosaltres i que després ve la gent. Aquest és un moment diferent. Aquest moviment ha canviat 180 graus i la gent va per davant i demana acció. I nosaltres l'hem feta amb dosis diferents durant aquests 7 anys, amb una complexitat terrible, feridora, trista, algunes vegades fins amb un punt de demagògia absoluta que tampoc ens ha ajudat, però hem transformat sociològicament aquest país. I jo, que ja us dic que jo vinc d'arrels, diguem-ne, independentistes, perquè m'ho crec de ben petit, jo em vaig acomodar amb un partit que no hi creia però res. I que quan treies amb un Consell Nacional aquesta idea, els patriarques del seu moment et deien: escolta, nen, d'això no se'n parla avui. I això no va així. Ara això ha canviat i hem entrat en una fase que se'n parla precisament d'això sense tabús i que hem d'acabar-ho de fer bé. I jo avui no us puc avançar gaire res, malgrat que les properes setmanes tot això s'aclarirà i hi haurà govern i la complexitat de posada en funcionament d'aquest govern, tots l'enteneu, i a més us toca estudiar en una època apassionant d'aquest país, que això no és sobrer, perquè quan jo estudiava tot era pla. Tot era pla, aquí no passava res. Vosaltres esteu estudiant en coses que passen al matí, a la tarda canvien i a la nit són diferents de les del matí. Això no té preu per poder-ho estudiar des d'un punt de vista
d'observació i d'entesa. Clar, els que estem fent política, això tampoc ens agrada, perquè els partits sempre hem volgut treballar amb una base sòlida i estable, cosa que avui en dia no passa. Excepte d'aquest pont aèri i Brussel·les, Catalunya de Brussel·les, quan es va les acabar, que no els últims... Aquesta gravació... Jo ja fa estona que veig que... No puc evitar introduir-la, però segura, segura. És segura, no? És encriptada, no? I no fareu cap tuit, diguem... A veure, jo no... No, jo... No. A veure, el president Carles Puigdemont és de Girona i podeu entendre que jo hi tinc amistat de fa molts anys, perquè hem començat a fer política, vam estar junts en el Parlament. Com a alcalde de Girona, el meu primer any de president de la Diputació, us podeu imaginar que el 90% dels actes d'un president de la Diputació es fan a la ciutat capital, en aquest cas Girona, i per tant compartíem moltes estones. Vaig veure amb orgull com el varen anomenar president, perquè aquell dia vaig tenir l'honor de poder estar en el Parlament i felicitar-lo. He vist durant aquests anys l'evolució d'una persona desconeguda per la gran majoria del públic, però que els que el coneixíem sabíem de les seves capacitats, de la seva estima irrenunciable al país, perquè si el president Puigdemont té una cosa que el fa imbatible és que Catalunya per davant de tot, quan no hi creiem ell ens sermonejava amb el tema de la independència, per tant això ja ve d'origen. Estic visquent amb molta tristesa el que està passant amb ell i a la gent que està a la presó i els altres companys exiliats. Us podeu imaginar que alguns són companys i això és molt dur de portar, però també com veus el seu convenciment i les seves ganes de sortir endavant, un s'auto insufla doncs, missatges positius. Jo he estat 3 vegades, no he estat a la casa de Waterloo, no? Hem estat en un lloc, diguem-ne, neutral. L'he vist molt ferm, la primera va ser quan hi portava 5 dies només, i això em va demostrar la seva fermesa. I les altres dues, la veritat que l'he vist hipermotivat, amb una capacitat, perquè si algú es pensa que el president, diguem-ne que en allà fa poc o res, s'equivoca, és una capacitat de creació d'idees i de reunions com si estigués aquí. I això acabarà bé. I acabarà bé, potser no amb les condicions que un vol, perquè és inevitable que se li fa impossible poder estar físicament aquí i també se li fa impossible poder portar el govern de la Generalitat amb les garanties que s'han de portar, però ho estan treballant amb bon criteri. Crec que aquí tothom ha de fer renúncies, perquè quan hi ha un gran pacte no tot surt o no guanyes mai 10-0, sempre has de mirar de guanyar, però no mai 10-0. I estem a poques hores de que això acabi sent realitat, amb el ferm convenciment, i això jo no ho dic perquè m'hagi autoritzat a dir-ho, que segurament m'autoritzaria el president Puigdemont, però que ell està convençut del que està fent, de com ho està fent, i que al final el país tirarà endavant i que assolirà el seu objectiu, que és la plena independència. Que dijous hi haurà ple i es donarà a conèixer un tema que potser pels dies que han passat potser ens decebrà l'acord final perquè sigui senzill i encara ser molt complex, no? Potser serà simple, però ha estat tants dies de negociacions com s'imagina, sí. Jo no sé si la fórmula de la Coca-Cola posada. El dijous, és cert, hi ha 4 propostes de resolució, la darrera de Junts per Catalunya, aquesta és la que té la visualització més directa cap on ha d'anar el nou paper i nou rol del president Puigdemont. Les altres 3 són de funcionament ordinari de la cambra, però l'important no és el que acabi passant dijous, que també, sinó el que passarà la setmana següent, que de ben segur podrà haver-hi la votació del nou president del país. Veurem en quines condicions, ara sí que jo ja no puc anar més enllà perquè això s'està negociant i tampoc tinc ni l'autorització ni el coneixement, perquè això de les negociacions, mireu, a mi no m'ha agradat mai parlar d'alta política, això jo crec que és sobrer, no? Però situem-nos en l'alta política, això de les negociacions a l'alta política és més rudimentari del que us podeu arribar a imaginar, eh?
És així. És així, és a dir, a vegades tu veus un ídol a la televisió i et penses que el seu dia a dia... Però escolta, aquella persona també es posa pijama per anar a dormir i de ben segur menja la truita de patates amb la mà. Per tant, aquesta és una situació que l'alta política és així. I unes reunions a les quals s'ha decidit coses importantíssimes pel devenir del país potser s'han fet en un àmbit d'una reunió d'un ascensor. A vegades les coses es magnifiquen més i tendim molt a creure que, en fi, que hi ha un relat més de ciència-ficció. No, no, les coses són molt reals, les negociacions s'estan duent a terme en llocs que per sort ningú ha descobert, perquè us podeu imaginar que el món periodístic aquests dies va al darrere d'on s'estan fent aquestes reunions per tancar aquests pactes, i la veritat que s'estan fent en llocs de lo més inversemblants, però que alhora serveixen perquè ningú hi pari atenció, i les coses estan a punt, estan a punt. Per cert, l'última meva, i ho entenem als estudiants, vella nova política. La nova política és la que fan els polítics nous, o en aquest cas la nova política la poden també tocar, per dir-ho així, gent que porta anys i panys de la política? Jo aquí, bé, jo portem una hora i quart, m'estic fixant amb el rellotge, he intentat ser molt clar, i fins i tot si em preguntéssiu coses més punyents també miraria de ser clar. Això de la vella i de la nova política és un gran fracàs, i m'explicaré. Teníem la tendència els darrers 3 anys que arribaven partits de la nova política. Això és una... És una falsetat, una quimera, una pèrdua de temps i una absoluta desil·lusió. Perquè quan els de la nova política entren en la política, queden atrapats per una xarxa que els hi fa que no tirin ni a la dreta, ni a l'esquerra, ni endavant, ni enrere. I és inevitable dir-ho així amb aquesta claretat. Perquè quan tu estàs fora del dia a dia de la política, pots tenir un criteri molt crític. I necessari, perquè ja us he dit al començament de la meva xerrada que la crítica és necessària. Però després veus que aquests mateixos partits no fan res per traslladar aquelles idees noves, dinàmiques, d'obertura de la política al món, perquè estan atrapats en la teranyina de la política. Per tant, conclusió, la teranyina de la política és tan dura i tan forta que atrapa fins i tot els més viscerals que ens han emplenat d'idees i de projectes i de somnis, i que al final tot queda reduït a una pregunta parlamentària, a una crítica al Twitter o a un debat televisiu. Però no es veu res que faci canviar la percepció que la nova política és més vella política que mai. Vinga, pot ser que ens entri en cinc. I la primera pregunta, li podeu acostar el micròfon a la noia de la porta. Bon dia. Primer de tot, m'alegro molt que el senyor Puigdemont estigui tot motivat, ja que les estem perdent cada cop més, les ganes. En segon cop, ja m'agradaria saber si després d'haver treballat en l'àmbit municipal i en la Diputació, en quin dels dos es quedaria. Com veu la figura del funcionari i si a l'encessar li fa de governar amb el PSC de govern tindrem una majoria independentista al poble. Bé, començaré per la darrera. Nosaltres, com vam fer el pacte de govern a Llançà amb el Partit Socialista, és perquè Esquerra, evidentment, havia expulsat el Partit Socialista i la moció de censura era contra Esquerra. Ens hauríem de remuntar al 2015 quan Esquerra em treu a mi el govern, perquè ja us he explicat que jo vaig fer el 45%. Les dinàmiques dels pobles són molt complicades, no ens avenim gaire, hi ha moltes coses històriques. A vegades la traslació a la política general se'ns fa difícil. I ara, a mi personalment, se'm fa complicat, com a partit nacionalista que sóc, de mantenir un pacte amb el Partit Socialista. Fa mesos que estem treballant de quina manera podem continuar i ja us he explicat que el més segur és que acabem trencant aquest pacte, perquè l'aplicació del 155, dels quals el Partit Socialista Obrer Espanyol, derivada Partit Socialista Català, hi han participat,
se'ns fa difícil mantenir aquest pacte. Us he dit abans que Esquerra ens havia plantejat la possibilitat de trencament per donar-nos estabilitat. És evident que jo intentaré que entrin a govern. Ells ja han dit en mitjans de comunicació que no els interessa, en fi, ja veurem. Que això també és de la vella política, eh? Perquè et diuen que no el dilluns, però el divendres et diuen, mira, saps què? Al final vinc. Ja veurem què acaba passant. En tot cas, és possible, jo els hi oferiré, si es dona el cas que trenquem, però ja veurem què acaba passant. Amb quina administració em quedo, no? Home, la veritat que jo he gaudit molt d'alcalde i n'estic gaudint, però és que la Diputació està molt bé. Està molt bé perquè tens molts recursos, veus el teu país, que és magnífic. Tenim una gran sort, que és viure a Catalunya, i després coneixes molta gent interessant que et facilita l'entesa de l'alta concepció que jo tinc del nostre país. No? Home, ara si m'hagués de quedar amb una, m'hauria de quedar amb l'Ajuntament, perquè si no estàs amb un Ajuntament no pots estar a la Diputació. Aquesta és condició bàsica per poder formar part dels Consells Comarcals i de les Diputacions. Has de ser regidor, com a mínim, del teu municipi. Em quedaria amb l'Ajuntament, finalment. Sí, però n'hi havia el funcionari. Sí. Sí, a veure, home, aquí puc rebre fort. Miraré, a veure, com en totes les feines, hi ha funcionaris excel·lents i hi ha funcionaris de la vella escola que els hi costa entendre la modernització i que no col·laboren. I com que no dic noms i cognoms, em permeto el luxe de dir-ho amb aquesta exacta. Aquí hi ha una divisòria molt, molt important, i és la incorporació dels funcionaris, diguem-ne, del nou segle, del segle XXI, a partir de l'any 2000, i els que ja venien del segle passat. I ho veig a totes les administracions, eh? Fins al punt de que hi ha molts funcionaris que se'ls hi permet jubilar-se molt abans dels 65 i que s'hi agafen precisament per les condicions que tenen avantatjoses. Però, per altra banda, hi ha molts funcionaris que han transformat el nostre país i la societat en general per la seva bona praxis i la seva bona feina. I és per això que, si haguéssim de posar-hi nota, jo crec que és imprescindible aquesta feina i que jo posaria un notable alt a la feina que han fet, amb algunes excepcions que ens penalitzen a tots, perquè finalment tots els que treballen com a funcionaris tenen unes prebendes molt favorables, però això no deixa que la majoria ho fan molt i molt bé. Aquí. Bon dia. Bon dia, Pere. Hola, bon dia. La meva pregunta és sobre el que has comentat, que a l'estiu normalment els municipis turístics deixen moltíssima població. Això suposo que deu posar dificultats extres a l'hora de gestionar els serveis públics, perquè evidentment les competències municipals van moltes vegades regulades pel nombre d'habitants que estan empadronats en el municipi. Jo em pregunto quines són les dificultats que teniu a llançar, doncs, per gestionar aquests serveis quan augmenteu tanta població, i com ha impactat la llei Marçal i la posterior modificació de la llei de bases en la gestió de competències. Moltes gràcies. Bé, la llei Marçal, he explicat abans que, malgrat que té diferents components, el més important és que et deixa incapacitat per fer noves contractacions, et limita la capacitat de despesa pressupostària i t'exerceixen un control sobre les finances trimestrals. Això fa que no tinguis una certa autonomia. Però bàsicament, amb el tema de poder créixer com a administració, t'ho limita molt perquè no et deixen fer més contractacions. Un municipi que passa de 5.000 a prop de 50.000 habitants, podeu entendre a la perfecció que les dificultats són bàsicament de convivència, de seguretat, de circulació, un poble molt petit en el qual, a més, nosaltres estem en una situació geogràfica que la gent que entra de França ha de passar per Llançà, la gent que va al Cap de Creus en direcció a Port de la Selva o Cadaqués també ha de passar per Llançà, i la gent que va cap a Figueres ha de passar per Llançà. Per tant,
un diumenge del mes d'agost podem arribar a tenir milers i milers i milers de vehicles amb cues de quilòmetres i quilòmetres. Això és una dificultat afegida, però després una sobresaturació i a l'hora de donar servei una penalització, perquè els restauradors i els hotelers sempre diuen si la gent vingués més escalonada donaríem el servei millor. La gent tendeix a sortir tota l'hora i això incapacita doncs, que tu puguis donar un servei de categoria, que és el que tots voldríem donar. Si això s'espongés més, podria ser possible. No? Bàsicament són aquestes les problemàtiques que tenim. Altrament, també n'hi ha altres que tenen molt a veure amb el dia a dia del funcionament de l'Ajuntament. Per què? Perquè a la nostra població, la majoria de gent a l'estiu treballa. El que és autòcton, treballa. Per tant, no ve a l'Ajuntament. Qui ens ve a l'Ajuntament? El visitant, que si està una temporada, i dic això perquè no és menor, perquè tots avui en dia hem viatjat, i si vas 3 dies en una ciutat, no t'entra el cap anar-te a queixar a l'Ajuntament perquè hi ha un carrer brut, o... Eh que no? Bé, si passa alguna cosa extraordinària, sí, però no entren a la lògica de perdre el temps de les teves vacances anar a queixar-te que aquell contenidor està brut o que aquell fanal no crema. Per tant, a l'estiu, sorprenentment, hi ha un punt de tranquil·litat amb el que és la direcció política i tot es redueix a queixes puntuals que fan que la majoria de treballadors s'agafin festa a l'estiu dels que són administratius, eh? Cosa curiosa. I després de llançar, jo sempre poso un exemple, a ple mes d'agost jo puc estar passejant pel passeig marítim i no en coneix ningú. Això és fantàstic. Això és fantàstic, perquè això a l'hivern a la plaça Major no ho pots fer. Però a l'estiu ha passat. Jo estic passejant amb la família i no et coneix ningú perquè tothom és de fora i la nostra gent està treballant. En fi, és una anècdota, però perquè veieu el canvi substancial d'imatge que té un poble com el nostre. La penúltima, va. La penúltima. Bon dia. Vostè parla... Vostè parlava abans de la poca comprensió que podien tenir els ciutadans cap als serveis que oferia la Diputació en relació a les inversions que feia els municipis, sobretot els municipis petits. Però vostè no creu que aquesta poca comprensió per part de la ciutadania no vendria més determinada per la manca de legitimitat democràtica, per la falta de transparència, ja que el Tribunal de Comptes no sol supervisar molt el que fa des de fer una diputació, o que fins al 40% de mitja del pressupost d'una diputació està destinat als sous dels integrants d'aquesta diputació i del seu manteniment tècnic? Sí, sí, és cert, tens tota la raó, perquè un dels reptes que tenim com a administració supramunicipal és la capacitat d'enteniment per part de la població és absolutament nul·la, crítica i feridora. I també ens ho han guanyat a pols. Jo administro una administració supramunicipal que tenim el 12% del pressupost, 12%, amb el que és la despesa dels nostres treballadors. Això no és la norma. Hi ha alguna diputació que arriba al 60% i això penalitza molt. Però això va en contra també del que jo he dit abans, de que necessitem créixer per poder donar més serveis. Però saps quin és el nostre greu problema? Que nosaltres no tenim en el ciutadà de públic. Nosaltres tenim en els alcaldes, regidors, consellers, secretaris generals, presidents de consells comarcals... Per tant, com que no ens adrecem directament al municipi perquè acabem donant els diners al municipi perquè ells facin política, nosaltres no tenim aquest nivell d'acceptació ni de coneixement del nostre dia a dia i com no ens canvien les competències no podrem fer-ho mai. Aquí estem venuts. I per tant, si algun dia, i dic algun dia, es desenvolupa la nova llei de el que és la situació política de Catalunya i com queden les administracions, que això és tan complicat, igual que la nova llei electoral, que jo m'atreveixo a dir que tampoc a molts anys a venir se podrà implementar, però si algun dia arriba el cas, el paper de les diputacions s'ha d'estructurar de diferent manera.
És molt possible que amb l'esborrany de llei que hi havia els Consells Comarcals passin a ser d'una manera més petita i més gerencial, per tant perdin protagonisme, i que les diputacions passin a ser vegueries amb una traslació diferent d'imatge i de conceptes, perquè finalment el que ens fa forts a nosaltres és tenir recursos econòmics. Poques coses més ens fan fortes, i això ho dic també amb un sentiment d'autoinculpació, eh? Però és que és una realitat, és a dir, jo no puc venir aquí i dir-vos que som fantàstics, que tothom ens accepta, que vas pel carrer i tothom et petoneja i ole, ole, el president. No, no, si no va així, això. Si més aviat t'has d'amagar. Per tant, la situació és així i nosaltres hem de combatre-la. Dos quarts, ens havíem fixat que acabava puntualment cada dia. També li agraïm moltíssim, no només per la claretat, sinó perquè l'altre dia, per exemple, fa 15 dies, i sense demèrit de l'alcaldessa de Santa Coloma, jo vaig fer-li entrar 200 whatsapps en l'estona que vam estar aquí en una hora i mitja. I veig que en Pere Vila, tot i estar digitalitzant el país, o ajudant a digitalitzar-lo, fa com aquells que en els dinars diuen cistella, el mòbil aquí, que hem de dinar sense mòbil davant. Home, mira, ara, com que no m'heu preguntat, però jo també us ho diré, és dir, primer, que és una falta de respecte. No parlo dels altres, seria meu. No he tingut, en aquests dos anys i més que porto de president, la sort de poder parlar en un auditori d'estudiants d'universitat. I després perquè jo també sóc estudiant d'universitat. Jo estic estudiant dret a la UOC i, per tant, em sento com vosaltres i jo no podia venir aquí a ignorar res, al contrari, a posar-me al vostre servei. I si us ha ajudat alguns conceptes dels quals jo us he pogut traslladar, jo me n'alegro molt, la veritat. Nosaltres ens alegrem també. Jo crec que et mereix en Pere un reconeixement. Gràcies. Nosaltres. Moltes gràcies. Sereu atents a la fotografia que ens anem a de record. Per tant, és una fotografia que ens anem a de record.